comença junt amb Maria Cárdenas, que és la coautora de l'espectacle, en realment desnudar la novel·la de James Barrie i trobar una cosa molt important que diu ell en el llibre, com a narrador, no en boca d'uns personatges, sinó com a narrador, que és quin és el teu mai més, no? Nunca jamás. Que cada persona, cada xiquet, cada infant, cada major té el seu propi mai més. En el de Peter Pan són infants perduts, són pirates, són sirenes, són fades, no? Però a lo millor en el meu n'hi ha estrelles de rock, no? I n'hi ha ossets de peluig, i n'hi ha, no? I el joc ha estat en trobar quin és el nostre mai més, quin és el mai més de cada un dels intèrprets de la funció, de l'equip que conforma este treball i trobar on està la seva creença, no? En este món de joc i de diversió, de fantasia i de llibertat, no?